perquè al cap i a la fi la cultura és institucional per definició. Però posem per cas que hi ha una necessitat de projectar, de donar a conèixer una cultura arreu del món. Tots els estats tenen coses com Instituto Cervantes o British Council o Ramon Llull, per exemple, l'Institut Ramon Llull. Jo crec que el paper de Catalunya, com que tindria recursos, l'Institut Ramon Llull gairebé no en té en comparació amb l'Institut Cervantes, sense anar més lluny. El que faria, jo crec, o sigui, la política intel·ligent seria assumir que culturalment qualsevol autor o pintor o cantant o el que sigui de qualsevol zona dels països catalans pertany a la cultura catalana i per tant pot ser promocionada o divulgada, com es vulgui dir, des de l'Institut Ramon Llull de la Catalunya independent.